Hola, bon dia. Gràcies per la vostra assistència. Gràcies al DEA per acollir-nos i gràcies a les institucions que han recolzat Dones Visuals i que han fet possible que el nostre projecte, que existeix, és bastant novell, té 2 anys, és una criatura que està creixent, sigui possible. Intentaré amb aquests 10 minutets que ens han regalat fer una mica 5 cèntims del que és l'associació, quina és la nostra feina i quins són els nostres objectius. I concretament explicaré, tot i que l'Anna Petrus en la sessió anterior ha fet alguna pinzellada del programa Acció Viver, intentaré explicar-vos una miqueta més en profunditat com estem plantejant aquest programa d'acompanyament de llargmetratges de ficció i de documental. Actualment, estem esperant la primera imatge que arribi, però com que tinc el temps està corrent, vale, aquí, perfecte. És que em volia sentir acompanyada de les meves companyes, no? Aquí hi ha una petita part de representació del que som les dones visuals. També està oberta a homes, vull dir, tots els que voleu recolzar el nostre projecte, endavant, perquè hi ha unes postals que diu Festa Sòcia, doncs també està pels socis, vull dir que tot el que sumem per aconseguir, diguéssim, la paritat dins del sector audiovisual, que és el nostre objectiu. Vale, començaré per lo important, no? Dones Visuals és una associació catalana que treballa per aconseguir la paritat dins del sector audiovisual. Nosaltres portem 2 anys treballant. Quan, diguéssim, el primer moment que vam decidir, o la guspira, no? Que es diu en català, la xispa en castellà, no? Que va fer que nosaltres decidíssim que teníem que treballar a Catalunya, era perquè no existia cap mena de mesura compensatòria, a diferència que altres comunitats autònomes, en els ajuts estatals, per tal de que hi haguessin, les dones poguessin accedir, diguéssim, en el sector i els percentatges i la seva presència augmentés. Vale? Com pot ser que a Catalunya, amb un sector audiovisual tan potent, amb dones creadores i amb escoles d'informacions i universitats tan potent, no tingui cap mesura compensatòria? A València, a País Basc, a Galícia, existien aquestes mesures compensatòries. I aquest va ser el nostre primer repte i el nostre primer èxit. Podem anar passant? Perquè després de reunir-nos amb les institucions i dins en aquell moment s'estava dissenyant el que era el pla estratègic 2017-2020, diguéssim, Dones Visuals va tindre una muntanya de reunions per lluitar per una quota. Nosaltres defensàvem una quota perquè sabíem que era el que funcionava. Vale? Perquè havíem estat estudiant a altres països i vèiem com s'havia treballat. Finalment, diguéssim, per raons que ara no podem entrar en detall, la quota no va ser recolzada i actualment sí que existeixen un sistema de puntuació, o sigui, hi ha mesures compensatòries actualment. Vale? Encara no tenim les xifres perquè no tenim el feedback encara per part de l'ICEC de com aquestes mesures compensatòries han pogut ajudar, diguéssim, a que aquests percentatges que ara us parlaré molt mínimament hagin variat. La segona cosa que vam fer és dir, bueno, tenim que estudiar i conèixer el nostre territori. És bàsic, no? Com podem incidir i saber què tenim que fer si no coneixem on ens estem movent. I llavors vam començar a demanar dades, no? Les dades és l'argument de pes, no? O sigui, quan algú diu no, és que ja hi ha suficients dones, no, és que això ja està canviant, és que el percentatge, pum, treus les dades i llavors us puc ben assegurar que l'argumentació canvia. Perquè les dades són objectives, parlen per si mateixes, és evident. No? Bueno, vam trobar la xifra inicial, que és a dir, el 64% d'estudiants a Catalunya de comunicació audiovisual o de l'ESCAC o de tipus de formació en audiovisual, cinema i televisió, és un 64% de dones, de noies, estudiants. Però en canvi, el percentatge de dones dirigint projectes és un 16%. Clar, això ja és una primera xifra absolutament indicativa i alarmant. Per altra banda, veiem que hi ha un 26% que va variant segons l'any, cada collita aquests números varien, però sempre ens movem entre un 22-26%, no?, de caps de departament que estan liderats per dones. I en casos com de difícil accés, departaments de difícil accés com és so, muntatge, efectes sonors i efectes especials i fotografia, exacte,
els percentatges baixen en picat, ens estem amb un 9%. I després una altra xifra totalment alarmant, no? O sigui, un 10% de les pel·lícules catalanes tenen una dona com a productora executiva, no? Quan sabem que la direcció, el guió i la producció tenen una incidència directa en els continguts. I això és molt important, no? Perquè nosaltres som la meitat de la població i tenim que poder dir la nostra des de la nostra, des de la nostra veu. Vale, passem al... Vale, Joan, un altre. Llavors, bàsicament... Ai, sí, vale. Que és per aquí? Vale, perfecte. Vale, bàsicament el que fem és, vale, com s'ha fet a altres països, no? Estudiem quin és el cas d'èxit a altres països, no? A nivell europeu, que seria un, diguéssim, un territori en el que nosaltres ens podríem seria el cas de Suècia, no? Swedish Film Institute, amb Anna Serner al seu capdavant, es planteja com a objectiu treballar per l'equitat, no? Per trobar, arribar a la paritat. I d'una manera increïble, en 3 anys aconsegueix que les seves xifres arribin a aquest objectiu. Llavors nosaltres diem, volem ser com les sueques, no? O sigui, vull dir, anem a seguir-les, és el nostre far. Evidentment, a nivell cultural i polític i de més, i social, són països molt diferents, però ens interessa la seva manera de fer. Què fem? O què fan elles, no? Ai, perdó. Vale. Aquí diu, no? Nosaltres el que fem és dissenyar un pla d'acció, que són el que fan les sueques, identificar quines són aquelles frases, quines són aquelles afirmacions recurrents que perpetuen la infrarepresentació femenina a la indústria audiovisual. Vale? I diu, no hi ha suficients dones competents al sector audiovisual. Com que no n'hi ha? Clar que n'hi ha, el que passa és que potser no són prou visibles. Pues anem a dissenyar el que seria a l'acció directori. Això seria, diguéssim, el resum del nostre pla d'acció, del pla d'acció de dones visuals. Fem una acció directori que veurà la llum al setembre, no, Serrana? Sí. Al setembre de 2018. Vale? Allà podem visibilitzar totes les nostres professionals d'una manera gràfica, fàcil, de fàcil navegació i molt potent a nivell gràfic. Vale, per una altra afirmació, quan les noies acaben els estudis no volen ser directores. Jo soc professora d'universitat i dic que això no és cert. El que passa que sí que és cert és que a vegades no saben trobar les portes per arribar a la indústria. No? Abans algú ho ha comentat, no? De dir, vale, jo vull fer un curt, però com ho faig? No? O sigui, quin és el primer pas? Pues per això existeix Acció Curs, que aquí tenim la Carla Sospeda i la Serrana, que van fer la primera convocatòria al novembre, va ser un èxit. Es van presentar 43 projectes, si no m'equivoco. Es van seleccionar 13. D'aquests 13, actualment 7 tenen productora i 2 han aconseguit subvenció. Per tant, podríem dir que amb el poquet recorregut que portem és tot un èxit. Continuarem la segona edició, més o menys cap al novembre també. I també dins del marc de l'alternativa, correcte. Acció Viver, ho explicaré després amb més calma. Després tenim... per rebatir aquesta xifra tan terrible del 10% de productores executives, el que seria el pla d'acció d'Acció Producció, no? És poder formar, acompanyar a productores novells perquè puguin ser i arribin a ser productores executives. I per una altra banda, doncs aquests càrrecs de difícil accés seria l'acció de CAP. Poder aconseguir que aquestes dones en aquests càrrecs de tan difícil accés realment siguin presents. I per últim, evidentment, no podem deixar de seguir estudiant i coneixent el que està passant al nostre territori. I més, si dones visuals i amb ajut públic estem aconseguint, intentant transformar aquesta realitat, hem de veure com les nostres accions incideixen. I realment, aquestes xifres, tenim que seguir estudiant les xifres, a veure com creixen, si no creixen, què podem fer per millorar, etc. etc. Vale. Molt bé, Acció Viver. Acció Viver, actualment, de tots aquests programes que us he explicat, del Pla d'Acció, hi ha dos accions que estan en marxa. Acció Curs, que ja us he comentat, i Acció Viver, que va començar, la convocatòria la vam fer al voltant de Nadal. Va ser un èxit també de convocatòria, es van presentar 43, em sembla que la xifra coincidia exactament, i es van seleccionar 6 projectes de ficció i de documental.
Vale? És un programa d'acompanyament i d'assessorament fet a mida. Què vol dir això? Que nosaltres estudiem cada projecte, les seves necessitats, i veiem com podem ajudar particularment a cada un d'ells. Llavors, estructurem, diguéssim, el programa en tres fases. Hi hauria una primera fase, que seria un retir de guió, una segona fase, que seria la que estem fent actualment, que seria dins del marc del Festival DA, que seria la de producció, que està actualment en marxa, i de fet aquesta tarda les participants tenen sessions de one-to-one amb experts nacionals i internacionals, i vam fer la setmana passada trobades amb productores catalanes per fer aquesta, diguéssim, aquestes aliances de producció. I a la tercera fase seria el retir, diem retir, perquè ara us ho explicarem una miqueta més de... Estic anant molt ràpid perquè pel temps, però perquè vull intentar-ho explicar tot i bé. Seria el retir de direcció, no? Que és donar l'oportunitat, el que comentava abans l'Anna Petrus, no? Els directors i les directores tenim poques opcions de rodar, no? Un tècnic va a molts rodatges, no? Un sonidista, un operador de càmera, té moltes opcions de, diguéssim, fer ofici. En canvi, dirigir, tot i que ara ha canviat molt per el tema de l'accés a la tecnologia, no és tan fàcil, no? Llavors, en el retir de direcció, el que volem fer és que les participants puguin rodar una seqüència del seu projecte, però d'una manera molt lliure, per trobar el to i l'estil. No seria amb un objectiu concret de vull fer un teaser, sinó aquí tens el material, tens el temps perquè tu puguis indagar. Això com ho hem fet, juntament amb l'Anna Petrus, que estem dirigint el programa, és estudiar els programes que hi ha a nivell europeu, quins funcionen, com funcionen i per què funcionen. I després hem parlat amb directores que han fet programes d'acompanyament. O sigui, vam tenir una conversa amb la Carla Simón, jo mateixa vaig fer el programa d'acompanyament de Madrid, que és diguéssim, a nivell estatal el que porta més anys, i d'aquí vam anar extraient conclusions. Vale? Això són, ara us passaré fotos del retir de guió. Per què li diem retir? Perquè des d'Acció Viver el que hem intentat és acompanyar els projectes, assessorar els projectes d'una altra manera. O sigui, buscar altres formes de fer créixer els projectes a nivell de creativitat. Vale? Pues per què? Pues un retir de guió. Quin és el lloc més idoni per... Vale. Pues la situació idònia per escriure, pues que és envoltat de la natura, fora de la teva ciutat, no? Que tinguis una setmana per poder treballar, per poder estar amb les teves tutores, no? En aquest cas la tutora de guió documental de Laia Manresa, que està per allà assentada, i la Marta Grau de ficció, i anar treballant, diguéssim, en aquest entorn, una masia del segle XVIII, meravellosa, no? Que té tot de raconets, no? On cada un pot trobar el seu moment d'introspecció. Quina és la màxima d'Acció Viver o com creiem que s'ha de treballar? És trobar l'essència. Abans l'Anna Petrus ho deia, no? La moderació de dir per què vols fer aquella pel·lícula, no? O sigui, quina necessitat tens tu d'explicar aquesta història, no? Per què vols que després, amb lo complicat, no? el que costa, el temps que es necessita per aixecar el projecte, què hi ha darrere d'aquesta necessitat, no? Llavors aquest procés d'introspecció ens semblava fonamental i així vam dissenyar, diguéssim, la Marta i la Laia van dissenyar aquestes sessions que tenien una altra manera de fer. Direm, això seria el Viver, no? Seria amb els títols dels projectes seleccionats. Vale? I una altra manera de fer, la connexió, la introspecció, de dir, jo he de mirar cap a dintre si vull escriure. No? Sempre en els bons projectes hi ha alguna cosa d'un mateix, en el cas de la Carla Simón és evident, no? Perquè és autobiogràfic, no? Però sempre hi ha alguna cosa d'un mateix que treu cap a fora quan vol explicar, i això és el que normalment connecta, aquesta veritat és la que connecta amb el públic. Llavors pel dematí fèiem, aquesta és la Dana, professora de ioga, i fèiem treball, diguéssim, corporal, que bàsicament el que era una mica connectar amb el cor, respirar, o sigui, connectar amb un mateix. De dir, vale, pues ara tinc un dia per davant, pues respiro, no el que estic fent jo ara, que vaig com molt accelerada, i vaig a fer aquesta recerca. Tirem, aquí tenim diferents imatges, que bueno, per la llum no podem apreciar les fotos meravelloses de la Sandra, que no sé per on és. I també feia, la Dana també coneixia els projectes
i sabien quins punts es trobaven, no? El millor de bloqueig de personatges, un projecte, un conflicte amb el conflicte, el que fos. Llavors, individualment, doncs, o feia una classe, diguéssim, de respiració o el que fos, no? El que ella plantegés, diguéssim. Vale, altres exercicis que fèiem, aquí pots anar passant diverses, doncs en aquest cas era com un joc, no? A través del joc, no? O sigui, la creativitat té moltes portes, no? Cada un ha de saber quina és la seva porta. Això no ho sabem, no? Però has d'anar tocant diferents tecles i... torna enrere, sí. I llavors aquest, per exemple, aquest joc, no? Aquí el que veiem és la Núria Polo que li entrega una imatge a l'Elisabeth Prandi, no? Entre elles, dones, els participants, diguéssim que per una banda el programa el que vol és obrir la porta a obres primes, o sigui, és molt important, noves trajectòries, tot el que, nou talent que s'està parlant, però, tal com ha dit l'Anna Petrus, insistim molt en la continuïtat i la consolidació de carreres, perquè fer una segona i una tercera pel·lícula és quasi més difícil que fer una primera. I això ho tenim molt clar. Llavors, doncs aquí li regala una imatge. Entre elles s'havien llegit els projectes de les companyes, per tant el procés d'aprenentatge i de creativitat es multiplica, es duplica per tants projectes, no? Això era un dels exercicis. Aquest és un exercici que me l'apunto, Marta Grau, és el testimoni mut. Una cosa tan senzilla, no? Com que tens una companya davant i et va preguntant, tu tens que explicar quin és el tema de la teva pel·lícula, quin és el nus, no? Quin és l'important del teu projecte. Llavors tu comences a explicar i quan comences a divagar, que a vegades passa quan no tens aquest pitch, no, diguéssim, molt entrenat o encara no has trobat el moll de l'os, l'altra persona, que és el testimoni mut, et diu: però de què va la teva pel·lícula? I tornes a començar. Jo ho vaig fer amb la Petrus i era per, bueno, estava al bord del suïcidi. Vull dir, és una cosa molt senzilla però molt, molt potent, perquè te'n dones compte lo lluny o lo a prop que estàs del teu tema. Vale. Ja veieu que el lloc de treball, diguéssim, també va amb aquesta idea de la natura i de l'espai relaxat. Es van fer meditacions, una meditació guiada on visualitzes, no, a través dels teus personatges i de la teva història. I d'aquí em consta que la Pilar Palomero, que és una de les participants, d'un d'aquest exercici de visualització, va treure unes imatges que estan en el seu guió i cada moment allà estan, vull dir que útil va ser. I, per exemple, algun moment de moviment espontani, no? O sigui, aquesta idea de no tot el treball de guió és algo mental, no? Estàs allà assegut i, no, codos encima de la mesa i me tiene que salir la seqüència. No, doncs potser poses a ballar una estona i la seqüència ve, o te'n vas a passejar. El tirem endavant. Això eren, doncs, diferents imatges, no, d'aquests exercicis que plantegem. Vale. Vale, aquí era un altre exercici on dibuixaven la biografia, no, o la línia de vida, la trama de la seva història, també molt útil. I també, doncs, els clàssics one-to-one, no? O sigui, la tutora que coneix i acompanya al llarg de... haurem començat a l'abril i l'últim feedback els donaran al setembre. Per tant, allò que dèiem, no? Que deia la Carla Simón, és molt important en una persona que viene i te da un feedback de 2 hores i luego se desaparece de tu vida. Si no, acompanyes el projecte al llarg de molts mesos, no? Pues aquí tenim les sessions de one-to-one amb les diferents, amb la Pilar, amb la Isabel. Aquí tindríem el que, no, que es diu en anglès walking and talking, que queda també, no? És a dir, bueno, doncs anem a xerrar, no? O sigui, s'estan movent peces, el teu guió va canviant, tens dubtes pel procés creatiu, com ha dit el Lois i la Carla, tens molts altibaixos, molts dubtes, no saps si t'estàs equivocant o estàs encertant, doncs me voy a passear, no? Com mi tutora i a veure què passa, no? O sigui, vale, també vam convidar a, diguéssim, dins del programa tenim diferents persones, mentores i tutores. En aquest cas, aquí tenim a la Míriam Porter, que està aquí asseguda aquí davant, que és mentora de producció, que els donàvem, diguéssim, dimensionar el projecte a nivell de producció, no? Un tip que després, diguéssim, ara es desenvolupa dins del DA d'una manera molt més profunda amb les sessions de one-to-one que us he comentat abans. I tenim aquestes sessions amb la Miriam Porter, la Marta Grau, tira endavant,
Endavant. I també de documental va venir la Valérie Delpierre. Bueno, bàsicament, em sembla que el més important ja us ho he dit. Us volia llegir una frase que vam llegir el primer dia del retir de guió, que em sembla com l'eix central de lo que, tot el que és documentat de la filosofia del Viver, i és una frase de Lynch, d'un llibre que es diu Atrapa el pez dorado, que diu: "Las ideas son como peces. Si quieres pescar pececitos, puedes permanecer en aguas poco profundas. Pero si quieres pescar un gran pez dorado, tienes que adentrarte en aguas más profundas." No? Aquesta és la idea d'introspecció que plantegem. Gràcies.